Messi, Messi en profunditat per Aleix Vidal, la centrada d'Aleix Vidal, gol, això és gol, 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 això és gol, la pilota ha superat la línia, entrat, no, entrat. No el dona, és gol, no el dona, no el dona, jo crec que la pilota ha superat la línia de gol, jo crec que era gol del Barça, jo crec que era gol, a mi m'ho ha semblat des de la meva posició. Però és que això, ara què? Ara què? És que a la primera... El primer és un gol d'una entra, però molt, eh? Sí, home, és que, sí, sí. És que s'ha vist des de Pequín. Des de la, però molt, eh? No pot ser, des de la nostra posició, que és a la quinta forca, s'ha vist claríssimament que era gol. Aquesta l'assistent l'ha de veure. L'assistent l'ha de veure, no pot ser.